Bueno, Ferran, ens anem amb la derrota per una decisió arbitral. Bueno, diem que no... Jo començaria que no hem fet... No he sabut jugar aquest partit, un partit a, bueno, amb una intensitat molt alta. És veritat que, no sé, el partit ha estat obert durant, bueno, pràcticament tres quarts de partit. I al final, sí, és veritat, jo crec que s'ha complicat una mica tot, a la que nosaltres hem començat a pressionar, hi havia més espais, més situacions també difícils d'arbitrar. Mm. Jo als arbitres l'únic que els he dit que es mirin el vídeo, perquè, bueno, com dic, són situacions que generen dubte, el que passa que com ells reconeixen no poden pitar una cosa si no les veuen clares. Llavors, davant del dubte, com han fet en altres jugades, no han pitat res, no? Que, una errada amb aquest penal arbitral, però si nosaltres no fem gols, es nota, no? Ah, està clar, vull dir, aquí no podem pretendre guanyar el partit sense fer gols, no? Mm. Però és veritat que ens ha costat molt entrar a l'àrea, la defensa era molt agressiva. Bueno, hem fet el seu partit, nosaltres ho hem intentat, no hem estat fins, i bé, al final... però el partit estava així, estava igual pels dos equips, 0-0, molt obert. Va ser clar, en un moment, doncs, dos penals i una falta directa, amb una expulsió, doncs, del Romà, en un moment que estàvem apretant, d'una jugada que la bola ha entrat, però diuen que han pitat, però clar, la bola anava entrant i ha entrat. El Romà, doncs, ha donat un cop d'estic a la porteria i ha expulsat. Bueno, en aquell moment, faltant 9 minuts, crec, l'equip estava apretant bé, bueno, hem hagut d'esperar, doncs, reincorporar el quart jugador. Bueno, són situacions que no... Bueno, ens ha anat tot en contra, però evidentment no hem generat lo suficient com per fer més ocasions de gol i gestionar el partit amb comoditat, no? Sí, han fet una zona els últims 10-12 minuts, quan nosaltres els anàvem apretant més a camp contrari, però durant tot el partit han fet individual i han estat... Jo crec que ells han fet el seu partit, jo no entraré a valorar-ho, el que passa que nosaltres, bueno, no hem generat els espais suficients, hem estat amb la fluïdesa d'altres vegades i a vegades quan estàs en una mala dinàmica costa tot molt, no? Bueno, ara ja cada dissabte que ve canviem el xip, tornada de fers. Com ho plantejarem? Doncs un partit que hem de sortir a guanyar, perquè entre altres coses ens hem d'oblidar de que portem un avantatge a l'anada. El Massanet ve de guanyar o sigui a Camp de Vilanova, un equip de la part alta de la classificació, per tant, el primer que hem de fer és respectar el rival, plantejar-lo el millor que puguem i sortir a guanyar. Oblidar-nos de la diferència, perquè el Massanet, ja ho hem dit sempre, és un equip que té potencial i ja vaig dir des del principi que els dos partits haurien d'estar al 100%, si no, no els guanyaríem. Doncs va, Ferran, ànims i esperem que el dissabte l'Olímpia sigui ple per animar el club. Esperem que això sigui. Gràcies.